Si tenim x i y reals no negatius, podem calcular la seva mitjana aritmètica, que és x més y dividit 2, i la seva mitjana geomètrica, que és l'arrel quadrada de x per y. Ara bé, quina és la relació entre les dues mitjanes? Per trobar-ho, només hem de fer servir les igualtats notables en què x més menys y al quadrat és x quadrat més y quadrat més menys dues vegades x per y. Som-hi! X menys y al quadrat és sempre més gran o igual que 0, ja que el quadrat cancel·la qualsevol signe negatiu i només és igual a 0 quan x és igual a y. Aplicant la igualtat, tenim que 0 és més petit o igual que x al quadrat més y quadrat menys 2xy, el terme menys 2xy el podem expressar com més 2xy menys 4xy, i agrupant els termes positius recuperem x més y al quadrat a l'expressió. Així, tenim 0 més petit o igual que x més y al quadrat menys 4xy, que podem passar a l'altra banda sumant. Fent l'arrel quadrada i passant el 2 dividint, obtenim que l'arrel de x per y és més petita o igual que x més y partit 2, és a dir, que la mitjana geomètrica serà sempre més petita que l'aritmètica i només seran iguals quan x sigui igual a y. Per més contingut, subscriveu-vos al canal.